El Sáhara necesita ayuda. Las fuertes lluvias caídas recientemente han destrozado los campamentos saharauis. La Universitat Politècnica de València se suma a la campanya solidària de les universitats valencianes. Del 17 al 20 havien hagut unes inundacions en molts descampaments d'estretos saharauis enormes que s'havien destrossat més de 3.000 vivendes i tendes de campanya, que no n'hi havien en que no tenien roba, que els posos vives que n'hi havia eh, s'havien inundat, estan tots mullats i entonces que mos eh, Crida vale cinco universidades valencianas a que hacen una campaña rápida de recogida de lo que podremos. Tu ayuda es importante. Puedes colaborar aportando alimentos no perecederos, medicamentos con menos de seis meses de caducidad, mantas, colchones y productos de higiene. A més, la carrera que se celebrarà el dia de les universitats saludables serà solidària con aquesta causa. anem a posar podòmetres per comptar passos i direm pos pues, al final la Universitat Politécnica per sempre, no? Eh, ha fet 800 passos per la salut. Entonces, Ahí, ANFED, paso pas, todos sumamos de tal manera que hay otro, a de y podrán hacer un donativo para comprar tendres de campaña y todo eso. La campaña se realiza en los campus de Alcoy, Gandía y Valencia, donde los puntos de recogida son la Casa del Alumno, el Vestíbulo Solidario de Rectorado, la Biblioteca Central y el Edificio Nexus. El horario es de 9 de la mañana a 7 de la tarde, hasta el 10 de noviembre.